El Club Bàsquet Prat s'ha despertat del somni d'aquesta temporada de la manera més cruel. El conjunt pretenc ha quedat eliminat del play-off d'ascens ACB després de perdre en el desempat de les semifinals contra Melilla per un punt de desavantatge. Un darrer punt de la sèrie molt igualat on els pretencs han anat per davant en el marcador 39 dels 40 minuts del partit. La victòria melillenca s'ha decidit en els darrers segons, a les últimes possessions, i de fet el Prat ha arribat a tenir 3 possessions per guanyar. Un final de curs cruel, però que no enfosqueix una temporada històrica per l'equip, el club i el bàsquet Potalova en general. Cada minuto, cada segundo que pasa, te das cuenta de la repercusión de nuestra temporada fuera de pronóstico y lo vemos como días como hoy, ¿no? Que te pone la piel de gallina al ver a la gente que hemos hecho disfrutar y que no nos dábamos cuenta. Por tanto, yo creo que cada día que pase valoraremos más la campaña que hemos hecho y olvidaremos un poco más ese último partido con sabor agridulce, que con unos pequeños fallos de inexperiencia que no nos hubiese dado el acceso a una final que ja seria de leyenda, no? Els dos factors més determinants perquè aquest any hagi sigut així és tota la feinada que hem fet, que jo em sembla que la gent no ho acaba de vegades de saber, no? I hem tingut aquest any molts dies amb molts entrenos molt durs, de molta insistència per part dels entrenadors, que ens han vingut molt bé, però bueno, que sabem el treball que hi ha, és difícil de descriure, però sabem el treball, i l'altre, el factor que fa encara més increïble és tot això que hi ha aquí avui, el que hem aconseguit, que l'altre dia al pavelló potser hi havia entre 900 i 1.000 persones, segurament, una cosa que jo no havia vist mai, ja ho havia dit també en algun altre lloc, i la comunió que hem aconseguit ha estat el millor de l'any. Això i els resultats del treball fet durant l'any. Una temporada molt bona, superexitosa. Jo crec que ningú al setembre podia imaginar ni un 10% del que hem aconseguit. A base de molt de treballar, moltes bronques per part de l'Arturo també, patir sobretot en molts partits, doncs hem aconseguit que arribar al 5è partit de la semifinal, que acabem perdent d'un punt, però aquesta derrota no té per què enfosquir la temporada, la gran temporada que hem fet. El Joan Busquets, que ha vibrat i que ha presentat la seva millor imatge amb prop d'un miler d'aficionats, s'ha quedat amb les ganes de celebrar un pas històric a la final. L'afició pretenca ha volgut acompanyar l'equip en el seu darrer dia del curs i l'equip ha volgut agrair l'estima dels seguidors. Esta fue una victoria que no hubo falta de prórroga. El ver el pabellón como estuvo, el ver a la gente por la calle, ver a vosotros los medios volcados con nosotros. Esto es una victoria por 25 puntos, a lo que la gente esperaba. Y lo otro, pues creo que también ha sido una temporada maravillosa y que ojalá se repita pronto, pero que no pinta que sea tan fácil, ¿no? Arribar a l'últim partit i veure com està el pavelló, amb 2 o 3 files de persones al voltant d'aquest passadís de dalt, la grada plena, gent per tot arreu. Doncs això per nosaltres ens va satisfer molt. Llàstima que no vam poder aconseguir la victòria per un punt a un partit que portàvem quasi bé controlat. Però és el que et deia, el primer minut després del partit sí que estàs trist, però a la que t'aixeques el dia següent i ets conscient del que hem aconseguit, doncs et fa estar orgullós. A moda de comiat de temporada, equip tècnic, plantilla i afició han compartit una tarda especial al parquet del Joan Busquets, on aficionats han pogut fotografiar-se amb els seus ídols pretencs.